Ens volien tancar al Parlament Europeu, ens volien tancats tots a la presó i els murs van caient. Avui, Congrés i Senat han vist una escena impròpia d'un país de la Unió Europea. Que si ens expliquessin que això ho han vist d'un país on no hi ha els estàndards democràtics d'Europa ens ho creuríem. Però avui hem vist presos polítics entrar al Congrés i al Senat defensant les mateixes idees que els han portat a la presó. És a dir, tot aquell que fins ara no creia que eren presos polítics, que miri el que ha passat avui. I avui ha passat que una gent que és a la presó, que està sent jutjada de manera injusta i ignominiosa per unes idees, avui ha entrat al Congrés i al Senat, a les Corts espanyoles, perquè els ciutadans de Catalunya els han escollit, els heu escollit, també a Tarragona, els heu escollit amb en Josep Rull, per defensar les mateixes idees que els han portat a la presó. Aquesta vegada no ens podran fer el que els hi han fet el vostre diputat, en Josep Rull, o en Jordi Turull, o en Jordi Sánchez, o amb en Raül Romeva, o amb l'Oriol Junqueras, no ens ho podran fer, d'entrar al Parlament Europeu tutelats, vigilats, envoltats de policies, prohibint-nos parlar amb la premsa, prohibint-nos fer rodes de premsa i prohibint interactuar amb els altres membres. No ho podran fer. Sabeu per què? Perquè nosaltres a Europa som lliures. Nosaltres a Europa gaudim de llibertat. Doncs el que us voldria demanar a tots vosaltres, a la ciutadania de Catalunya, és que el 26 de maig deixem muts a bastanta gent més enllà de la senyora Arrimadas. La senyora Arrimadas ja està, ja ha anat cap a Madrid, la senyora Arrimadas. Però ara el 26 de maig hem deixat muts a molta gent. Hem deixat muts els que volen apartar el president Puigdemont, els que volen apartar Junts per Catalunya perquè saben que és el que més pols fa, el que més nos els fa, perquè els representa el millor que hem fet, que és el 1 d'octubre, l'esperit d'aquell 1 d'octubre, quan no sabíem qui teníem al costat dret o al costat dret, ni al davant ni al darrere, però sabíem que tots érem necessaris per tirar endavant l'acte de desobediència civil més important de l'Europa occidental contemporània. I tenim dos reptes formidables, certament. Tenim dues urnes, però tenim una papereta, és a dir, una mateixa papereta amb els mateixos colors. Junts per Catalunya, Junts per Catalunya, lliures a Europa. És molt important que en aquests 4 dies que ens quedin els diguem a tots els votants, tant del Parlament Europeu com de Tarragona, de Barcelona, de Santa Coloma de Farners, que sóc d'allà, doncs, escolta'm, poseu la mateixa papereta, poseu el mateix esperit del 1 d'octubre a les dues paperetes. Ho deia el president Puigdemont. Us imagineu només l'entrada del president al Parlament Europeu aquell dia, aquell moment, entre el president Puigdemont, al costat el Toni Comín i a l'altre la Clara Ponsatí, parèntesi, hi ha una llista més transversal que aquesta que es pugui votar en el país, tanco parèntesi. Us imagineu entrant ells tres al Parlament Europeu? Només per veure en aquell instant la fotografia, la cara, sobretot dels eurodiputats espanyols, però de la resta dels eurodiputats que estan allà presents, només per això ja val la pena votar-los.